sombra de corrupció del Partit Popular, però és que continua vigent a la nostra comunitat autònoma, però és que l'única institució on ha governat el Partit Popular i torna a haver aquesta presumpta corrupció en aquestes institucions, nosaltres no volem tornar en el passat de l'època d'en Jaume Matas. El Partit Popular té un problema amb la corrupció i que és sistèmic. I la dreta en general té un problema amb la corrupció que és sistèmic, que no s'han adaptat a la realitat democràtica. Perden una ocasió d'or per donar explicacions, no només davant de la seva militància, sinó a tota la ciutadania. Què tenen que amagar tant la senyora Marga Proens com el senyor Feijó? És una infàmia i un muntatge orquestat despartit per part del Partit Socialista. I la víctima és Vicent Marí. És la víctima del Partit Socialista.